Mira, no vaig veure aquesta vida, Joan, Paco, messes, entre els dos. Tancar una mica, contra el Joan. Va, Carme, no t'ho pegis. Força, baix. La dreta ben maca. Sortim. Poc a poc. L'entrada tirant un xinet de llina. Va, que està perfecta. Va. Vale? Vinga, la sortida de dos, poc a poc. Allupa't una mica, Gina. Allupa't una mica, tu. Que si no, els dos estan esperant més. Allupa't. Aquí, va, pareu aquí, va. Va, noi, posa aquí, Paco. Va, Paco, Aquesta és Alba. Fíjate, aquí és Alba, és una persona. Va. Estàs atent, un moment. Para. La sortida molt fineta, no toquem al final, el deixem anar. Salma una mica al cap. Pareu aquí, va. La sortida fineta, Terci, no toquem al final, Quieta aquí, Salma, estás perfecto. No mires a la llum, Aquí. Sortim, Gina, la fila. Ara ve la